Hola, Club del Vi. Aquí tenim el vi blanc d'aquest mes d'agost. És un blanc de la Rioja, es diu Obar, és de l'anyada 2020 i està elaborat per la bodega Puente de Lea. És una bodega situada al nord-oest d'Haro, a uns 10 quilòmetres, per tant parlem d'un Rioja Alta, i a més, les vinyes estan situades a la faldilla dels Montes Obarenes, que és una serralada que protegeix a les vinyes de les inclemències, del fred, de la humitat, del clima atlàntic. Per tant, a més, aquesta serra t'aporta en el terra roca calcària que aporta mineralitat i frescor als vins. No us he comentat, és un Viura 100%, que és la varietat autòctona, i està elaborat amb una criança de 6 mesos en botes de roure francès, amb les seves pells, i a més té 6 mesos més de criança a la bodega. És un vi blanc estructurat, amb cos, amb untositat. És un blanc gastronòmic. És un blanc amb una entrada de fruita madura, de fruita blanca madura, amb records tropicals. I a més, també trobem aquests aromes terciaris de la barrica, aquestes espècies dolces, aquesta nota de fruit sec. Per tant, amb la descripció que us he donat, és un vi perfecte per menjar amb peix, per menjar amb carns blanques, és molt gastronòmic i també el gaudireu a copes, però jo m'animaria més per menjar. Així que esperem que el gaudiu i ens expliqueu. Salut!